Barcelona estrenarà al setembre una guarderia pionera a Catalunya, a l'Escola Bressol Escorial, on hi conviuran infants amb pluridiscapacitat i sense. Aquest centre inclusiu s'ubicarà en aquest espai en construcció d'una sola planta al districte de Gràcia. Podrà acollir més d'una setantena d'infants, 9 d'ells amb alguna discapacitat, i comptarà amb professionals especialitzats, un espai d'hidromassatge, infermeria i una sala d'activitats sensorials. Aquest és un plantejament nou, que jo crec que és una mica revolucionari. Teníem escoles especials, nosaltres diem no, dintre d'una escola normal hi posarem nens discapacitats, que és el que jo dic que és fer un ensenyament inclusiu i fer les coses d'una manera diferent i fer uns plantejaments novedosos, no? A partir del proper curs, l'Ajuntament augmentarà les bonificacions a les famílies amb més dificultats, amb fills matriculats en alguna de les 95 escoles bressol de la ciutat. Pugem el nivell de bonificació del 90% al 100% en les famílies que més ho necessiten i pugem el 70% de la bonificació al 80% en les famílies amb dificultat social, però reforcem molt més aquesta vessant. Durant aquest curs 2014-2015, l'Ajuntament ha invertit 4,8 milions d'euros en les prop de 2.600 bonificacions atorgades.